Hola a tothom. Us presento a la ponent d'avui, es diu Rosa Estopà. Ella és membre del grup Iulatern i, a més, és una molt bona companya perquè quan fa molt pocs dies la Mercè Lorente va dir tinc problemes familiars, no puc fer el seminari, ella ràpidament es va posar a preparar la sessió perquè no li tocava fins d'aquí unes quantes setmanes i li agraïm molt. Tenim una gentada, de fet, Rosa. Tenim 16 persones o més que estan seguint que seguiran això, la teva presentació online i a més dels que tenim aquí, que estem menjant un bombó, doncs, gentilesa de la ponent. La Rosa Estopà fa molts anys que treballa amb llenguatge, terminologia i salut, ha guanyat projectes del Ministeri, de la FECIT, de l'Institut d'Estudis Catalans, ha publicat molt sobre aquest tema, que en diem la culturalització en ciència, de la ciència, no? Ha publicat també diccionaris de ciència així en divulgació per nens, per anar dient que per la terminologia entrem en el coneixement especialitzat. I avui ens parlarà de llenguatge, terminologia i salut, recerca per la transformació i l'empoderament de la societat. Moltes gràcies, Rosa. Moltíssimes gràcies. Quant temps tinc, Judit? Doncs tens els teus 50 minuts. Vale. Si resulta que necessites molt més, doncs per què? Sí, el que passa... Sí, és que és complicat, perquè una cosa... Bona tarda a tothom, els que esteu a casa. Primer és molt complicat per mi parlar pels de casa, per tant, si m'oblido que hi sou, no m'ho tingueu en compte, perquè a part que sempre que gesticulo molt i és la meva manera de fer les classes, fer-ho híbrid per mi és complicadíssim. A part que havia portat coses per tocar, també perquè veieu, i per tant, aquesta part, els de casa no ho podreu fer. A part de tot això que estic dient, doncs la Judit em va demanar que no fes una presentació d'una recerca concreta, cosa que és molt més fàcil fer-la en 50 minuts, sinó que fes com un recorregut per tots els anys que hem fet coses i que hem obert línies de recerca i de transferència i d'altres coses que us explicaré en aquesta àrea de llenguatge, terminologia i salut. I clar, m'he hagut de remuntar al primer projecte que va ser el 2010. Clar, del 2010 fins a l'actualitat hem recorregut moltes carreteres i per tant és molt ampli. Així que, si pel que sigui no arribo al final, doncs o faig salts, doncs fem salts i no arribo al final. Però he volgut plantejar-la tal com m'havien demanat. Li he posat aquest títol, llenguatge, terminologia i salut, i he remarcat unes paraules. Llenguatge, terminologia i salut. I això ja ens està donant pistes de que el terreny en què ens mourem serà un terreny interdisciplinari. I això a mi m'agrada remarcar-ho molt perquè moltes vegades hi ha molts projectes que diuen que són interdisciplinaris, moltes polítiques que diuen que hem de fer treball interdisciplinari, però a l'hora de la veritat no en fan ben bé de treball interdisciplinari. Hi ha a vegades un nom allà que és d'una altra àrea, però en els projectes que nosaltres plantegem o en els treballs que plantegem, la interdisciplinaritat és sí o sí, perquè si no hi és, no tenen raó de ser. També he remarcat la paraula recerca en vermell perquè algunes vegades m'he trobat que algú ha dit, no sé si pejoritàriament o si ho ha dit de manera divertida o per fer-se la gracieta, tu què fas diccionaris per nens? I jo no faig diccionaris per nens, només, sinó que la meva raó de ser és la recerca, és a dir, si no, moltes vegades, quan a vegades vaig a difondre, dic, és que jo això ho faig gratia amore, perquè a mi el que m'importa és la recerca que hi ha al darrere per arribar aquí on hem arribat. Per tant, ho remarco molt en vermell. Però clar, és una recerca especial, és una recerca aplicada, és una recerca de lingüística aplicada, perquè amb aquesta recerca, al final de tot del camí,
el que s'intenta és transformar una miqueta la societat, contribuir a que aquesta societat sigui més empoderada i que tingui més, el que deia abans la Judit, aquesta culturalització, aquest retorn a la societat. Això es feia així? I amb això passes, i amb això apuntes. Vale, merci. M'ho deixa la Judit, això. Avui no, avui la tecnologia no ens funciona. Bé, és igual, faré així. No, però ho he fet a mà. És igual, ja ho farem. És que no sé per què no. Bueno, per favor. És igual, ja ho faré així. Bé, doncs aquí, en aquesta transferència, en el fons, el que feia és resumir això que us estava dient. Interdisciplinaritat, importantíssim. La terminologia és un element nuclear en aquesta recerca que fem perquè podríem tenir altres focus. Nosaltres focalitzem en el lèxic i sobretot a la terminologia. A partir de la terminologia podem fer altres coses. Ens interessa sobretot poder establir models que després es puguin replicar en altres àrees, metodologies i treballem en una àrea molt concreta, que és la salut en general. A vegades fem servir la paraula medicina perquè és més coneguda, però cada vegada hi ha més tendència internacional a fer servir aquesta etiqueta més àmplia, que és salut i que engloba altres tipus de professionals, perquè a vegades la medicina s'associa a metges. Doncs la salut és un objecte molt i molt complex, i és complex perquè intervenen molts agents diferents i, a més perquè en el centre toca la persona, és a dir, en el centre hi ha la persona, i quan fem alguna cosa en què la persona, que no som especialitzats, però estem fent alguna activitat de tipus molt especialitzat, doncs aquí hi ha sempre un diàleg que no sempre és exitós. Entrem més en matèria. Vosaltres, si us poseu al cas, segur que tots... Mira, avui és un cas perquè molts que estan a casa tenen familiars a l'hospital o tenen problemes amb gent que està tenint algú que està malalt, no? Doncs quan hi ha el diagnòstic o la sospita d'una malaltia i si aquesta malaltia, a més és greu, què passa? Que genera un impacte emocional en la mateixa persona i en tot el seu entorn familiar o d'amistat. En aquestes interaccions, clar, tu vas diverses vegades a trobar-te amb un professional de la salut, ja sigui un metge, un infermer, un psicòleg, el que sigui. En aquestes interaccions et comuniques i la comunicació implica llenguatge, naturalment. I en aquests enfrontaments, en aquestes trobades, d'aquestes comunicacions, en aquests actes de parla, hi ha obstacles, problemes, malentesos comunicatius. De fet, el 80% de les queixes a metges i institucions són per problemes comunicatius. I els metges més valorats no són els que tenen més èxit a nivell d'una tècnica concreta, sinó justament els que es comuniquen millor. S'ha comprovat que aquells que tenen més empatia amb el pacient són els que tenen els professionals més ben valorats. Normalment, en aquests enfrontaments, el problema o el que surt més mal parat i més perjudicat sol ser el pacient. Només un exemple, agafem agafeu la bata. Si nosaltres agafem la bata, és que la bata en el metge és poder, és jerarquia, la bata en el pacient queda molt indefens el pacient perquè se sent que no és res, perquè l'ataca i amb aquesta bata i l'altra bata s'han de comunicar i ha de funcionar bé aquesta comunicació. Doncs moltes vegades passa que no funciona. Les raons poden ser de naturalesa diversa. Pot ser cognitiu, lingüístic, psicològic, emocional, cultural, formatiu, jeràrquic. Clar, nosaltres en aquests actes comunicatius entre metge i pacient per tal d'intentar millorar-los, a nosaltres les qüestions cognitives, psicològiques, emocionals ens interessen
però menys, perquè nosaltres no som ni psicòlegs, ni metges, ni pedagogs, etc. Som lingüistes. Per tant, la finalitat és intentar analitzar els problemes comunicatius que generen en el context de la salut, buscar solucions, contribuir a millorar la vida de les persones, però des de la perspectiva de la lingüística. Per això és necessari la interdisciplinaritat. Hem de treballar també amb altres professionals perquè ens aportin les altres peces del trencaclosques. Jo he intentat fer un decàleg de les coses que hem de tenir en compte quan comencem a treballar en aquest camp. Doncs hem de tenir bàsicament, he buscat aquests 10 punts, però en podríem posar menys o més, que la perspectiva del treball nostra és lingüística, no el podem oblidar, que sempre fem recerca, que la terminologia és el nucli d'estudi central, que treballarem en equip, que incloem el pacient, per tant, sempre fem recerca inclusiva, tenim en compte el pacient, tant si és un pacient nen com si és un pacient adult, com veurem després. Partim sempre de corpus reals, per tant, les comunicacions, els textos reals ens interessaran, ja siguin textos escrits, orals, informes, consentiments, etc. Usem tècniques d'anàlisi lingüística de tipus quantitativa, qualitativa, tot allò que tenim a l'abast per després aplicar en aquest corpus. Fem lingüística aplicada perquè fem recerca, partim de principis teòrics, fem descripció, però també apliquem el coneixement per la creació de recursos. I quan creem aquests recursos, que potser és el més visible, és quan fem transferència del coneixement i potser per això a vegades diuen tu que fas diccionaris, doncs perquè veuen aquests recursos. Els recursos s'adeqüen sempre a les necessitats que estudiem i això no és fàcil. Respectar el principi d'adequació, com veurem, implica moltes vegades crear recursos diferents, que innovin. I és molt important la retroalimentació perquè sense l'avaluació dels mètodes que fem no podríem dir que estem avançant. La majoria de les coses que presentaré, per això dic que no passa res si em salto algun període, doncs els hem intentat posar des de fa un temps, a una idea de la Mercè, també de dir, agrupem tota aquesta àrea de la medicina en una pàgina o una subpàgina web de l'Institut, a la pàgina IULAMED, que no sé si us hi heu passejat, jo la tinc aquí també oberta, però per si de cas després hi volem entrar, i en aquesta pàgina hi ha diversos apartats, entre els quals veureu que hi ha una dedicada a una jornada que organitzem cada 2 anys i que volem organitzar el mes d'octubre d'aquest any, que tocaria perquè és cada 2 anys. Hi ha un apartat de tesis i doctorals i treballs de recerca, una de projectes, de recursos i una de publicacions. També n'hi ha una de transferència del coneixement. El que intento ara, molt ràpidament, dir 2 coses de les primeres 2 pestanyes i després ja ens centrarem en els projectes i el que hi ha al darrere dels projectes. Pel que fa, com us deia, la jornada, les teniu totes aquí. Són jornades molt interdisciplinàries, que ve gent de molts llocs diferents, de procedències formatives també diferents. Les tenim gravades i en algun cas, em sembla que va ser en el segon, la segona, la vam editar en llibre, justament perquè vam aprofitar que nosaltres vam participar-hi presentant els resultats d'un projecte i vam aprofitar per editar aquella jornada en llibre. Però normalment no ho fem perquè són jornades d'un dia i estan totes gravades, això sí. Aquest any hem pensat que volem dedicar-la a la comunicació en l'àmbit de la pediatria. No ho hem fet cap vegada i pensàvem que seria molt interessant dedicar en aquest àmbit. Les tesis doctorals també les teniu totes llistades, hi ha diverses tesis doctorals, treballs de recerca que s'han fet en aquest àmbit i que les teniu llistades a la pàgina web, però jo n'he seleccionat les 3 últimes. He seleccionat les 3 últimes perquè veieu que són també molt diferents, moltes vegades són codirigides perquè es necessita aquesta interdisciplinaritat que dèiem. Per exemple, la de Alejandra López sobre la educación automática de términos biomédicos para personas no expertas, el caso de los informes médicos, que l'Alejandra el que va intentar fer és un prototip en el que
en què s'automatitzava una part dels informes mèdics, sobretot aquella que interessa més als pacients, que és el diagnòstic i el que s'ha de fer, les pautes de tractament, i fer-ho de manera més amigable de cara al pacient. Eren coses que havíem estudiat i que ella va intentar sistematitzar. El Jorge Porras va fer una tesi en què estudia com l'impacte de l'anglès, en el fons, en les classes de futurs professionals de la medicina. Què passa amb el castellà en les classes de medicina en aquesta àrea en què l'anglès és molt i molt present. Aquesta tesi li ha donat aquests 2 premis que teniu aquí, que són recents, i la tesi de la Laia Vidal, que és sobre la terminologia en els textos mèdics per a pacients, al cas d'una comunitat virtual de dones amb càncer de mama. La Laia va acabar amb aquesta tesi, al final de tot, la finalitat última, que també és una tesi aplicada, fent un prototip d'infografies terminològiques sobre els tractaments del càncer de mama. Per què això? Perquè prèviament a fer tot això, ella va estudiar una comunitat de pacients amb càncer de mama i va veure que la necessitat que tenien la necessitat més gran era de comunicació, d'entendre la informació i d'entendre's entre les dones mateixes i les dones amb els professionals amb un tema que els importava moltíssim, que eren els tractaments i les seves conseqüències. Els donaven informació moltes vegades que no estava pensada per elles, sinó que era informació escrita per professionals a professionals, però no per elles, i hi havia un xoc aquí. Per tant, va intentar veure quin era el recurs que podria ser més útil, va fer el prototip i el va provar amb les mateixes dones de la comunitat virtual, en el qual amb un projecte posterior que va tindre de la Fundació Catalana per la Recerca, el que va aconseguir és aquest prototip de la tesi poder fer-les totes les infografies del tractament i ara estan totes fetes, implementades i estan posades dintre de la comunitat virtual de dones. Per tant, ha tingut una repercussió en aquest sentit interessant. En elaboració, tesis amb una elaboració en aquest camp, també us n'he posat 3, la de la Li Junju, no ho dic bé, no? Com es diu? Jo sempre li dic Li i així no hi ha cap problema. Problemes tecnològics a la interpretació de ruedas de premsa oficiales, que és aprofitant també el moment que havíem viscut de la pandèmia, doncs intentar estudiar des del punt de vista del llenguatge i sobretot d'un gènere nou, que és les rodes de premsa en la interpretació del xinès a l'anglès. I després tenim la tesi de la Ludovic, que està sobre la dinamicitat diacrònica dels termes, el diccionari especialitzat dinàmic, que veurem que després el connectarem amb un dels projectes que us presentaré. Interessa sobretot veure com progressa el coneixement especialitzat des de l'adolescència fins als especialistes, passant per la universitat, aquesta evolució, i com això després es pot mostrar a través d'un diccionari que sigui progressiu. De la mateixa manera que hi ha diccionaris de llengua general que són matriosca, que va un dintre l'altre, i que mostra que tu pots anar aprenent a poc, doncs això també fer-ho en el camp de l'especialització. I la tesi que està a punt de llegir-se i defensar-se, perquè es defensa el dia 21 d'aquest mes i us convido a assistir-hi, és la de la Bingbing, que és una tesi també molt interessant sobre l'evolució dels termes mèdics de la medicina occidental. És a dir, en els últims 100 anys a la Xina comença a entrar una medicina diferent, que ells tenien una gran tradició de medicina xinesa a principis del segle XX, entra la medicina occidental. Què passa? Entra com un gran camp neològic, en el fons, perquè tots aquells termes són nous
Però no només són nous, com nosaltres ens pot vindre termes de la medicina, que s'estudiïn a Harvard. No, és que a més és el món conceptual de la medicina occidental no té res a veure amb el món conceptual de la medicina xinesa i, per tant, aquí hi ha un gran xoc de maneres de veure i com els xinesos van denominar totes aquestes noms de malalties. I això, a més, ho fa amb un corpus real trossejat en 3 períodes diacrònics que tenen a veure amb la història del país, amb la història xina. Què passa des del punt de vista de la política lingüística relacionada amb qüestions històriques. Bé, i ara sí que passo als projectes. Els projectes els teniu llistats a la pàgina d'Iulamed, que us deia, i són aquests que teniu aquí, si cliqueu a sobre van canviant de coloret, i van des dels més antics fins al més modern. Però tots estan oberts, en el fons, estan tots tancats des del punt de vista, és a dir, fins aquí, estan tancats des del punt de vista econòmic, del projecte que es va acabar, però tots han acabat oberts d'alguna manera perquè encara ja donen fruits o estan treballant en algun aspecte. Comencem. L'any 2010 i el 2015 vaig tenir 2 projectes finançats que vaig titular Jugant a definir la ciència. En aquell cas teniu la pàgina web i anem col·locant totes les coses que es va fent, però en aquell cas vam abordar una cosa que era la següent. Com fer un diccionari especialitzat per nens? Els diccionaris especialitzats, sempre, jo que donava classes de terminologia, sempre pensàvem en diccionaris terminològics per especialistes o per al públic en general que feia servir el lèxic dels restaurants. Però el diccionari especialitzat, pensat per nens, jo no en tenia experiència ni tampoc estava llegint gaires coses al respecte. Per casualitats vaig descobrir que, a més, en català i en castellà, diccionaris, fins i tot de ciència en general, ja no cal anar a una especialitat concreta, no n'hi havia. Alguns que hi havia eren traduïts del francès, de l'Arús, per exemple, i sobretot allà on sí que jo trobava que s'hi estava treballant més és en el món a Anglaterra, per exemple, a l'entorn dels diccionaris Oxford o en algun cas a França. Llavors, era una oportunitat pensar si tenia sentit fer-ne, si eren necessaris, com es feien, com es podrien fer en el marc de la TCT. Clar, això era interessant. També, si estàvem coent una teoria diferent de la terminologia clàssica en aquells moments, doncs es podia aplicar aquesta teoria a una pràctica com és tan bàsica de la terminologia com és fer diccionaris especialitzats. Perquè una cosa és sobre paper i l'altra cosa és la metodologia per després aplicar-la realment. Podem anar més enllà del diccionari. Eren preguntes que ens feien en aquell moment i que vam anar contestant a poc. Les idees de partida per plantejar-se això, no cal que ara les llegeixi, perquè ja les sabem, potser les compartim, que són que el coneixement de la ciència es representa a través de paraules, de paraules que són especialitzades i que en un moment determinat activen el coneixement especialitzat. D'això en diem termes nosaltres. Aquesta visió de la terminologia és la visió de la teoria comunicativa de la terminologia, no d'altres teories. Clar, això vol dir que el valor de terme, en el fons, és discret en un moment donat. Si jo faig una fotografia en un moment donat, aquell valor en aquell context puc dir que hi és o que no hi és. Però això és diferent que si ara jo miro i no faig aquesta fotografia i dic, molt bé, però aquest valor discret en aquest moment donat va canviant o no va canviant? Evoluciona o no evoluciona? És dinàmic o no és dinàmic? Dit d'una altra manera, quan 2 nens a l'escola estan parlant del sol i de les estrelles, allà hi ha coneixement especialitzat o no n'hi ha? Només hi ha coneixement especialitzat quan realment 2 especialistes estan parlant de les estrelles? Clar, a mi m'havien dit algunes vegades
que no hi ha coneixement especialitzat entre els nens, que només entre els especialistes. I a mi això no em lligava de cap de les maneres. Perquè si tu vas als didactistes de la ciència i no als lingüistes, ells diuen perfectament que aquest coneixement és dinàmic, que aquest coneixement especialitzat es forma des de molt petits i que a les escoles, a les classes de mèdia, etc., a tots els nivells, s'està donant coneixement especialitzat, les primeres bases. Clar que no és igual que entre especialistes, però això era important. Clar, això té conseqüències a l'hora de fer aplicacions. En aquell moment vaig descobrir un grup a Tennessee que treballava la ciència, però tenia molt en compte la llengua. Deien, aquests didactistes de la ciència, que sense treballar la llengua, sense treballar el lèxic, és impossible treballar correctament els coneixements bàsics de la ciència. I ells tenien uns llibres més pràctics, més teòrics i més pràctics, en què establien una sèrie d'etapes que no són progressives, és a dir, no és que primer i segon hagin d'anar en aquest ordre, sinó que es poden treballar amb ordres diferents en què focalitzaven el treball en el lèxic, des d'elaborar un diccionari personal, des de preguntar als estudiants que expliquin les seves paraules, jugar amb les paraules, etc. I tot això ens encaixava perfectament amb el que estàvem treballant i vam intentar portar-ho a la pràctica, fer després aplicacions que responguessin a cada una d'aquestes etapes. Per fer aquests diccionaris, que seran al centre, però que després en podran sortir altres aplicacions, vam plantejar que havíem d'utilitzar una metodologia constructivista, que els constructivistes, psicòlegs i pedagogs ens servien moltíssim per aplicar aquestes idees que teníem. L'elaboració havia de ser polifònica, jo dic metodologia CDR alguna vegada, perquè a fons construïem, deconstruïem, reconstruïem, com ara explicaré. Partíem del saber acumulatiu entre iguals, hi havia principis teòrics, naturalment, com us he dit, el principi d'adequació, que hem d'intentar que si fem alguna cosa realment serveixi per allò que ha de servir, han de cobrir unes necessitats concretes i per tant s'han d'estudiar aquestes necessitats, però el que ens interessava també molt era el principi d'aprenentatge significatiu d'Ausbel, que havien treballat altres persones des del camp de la pedagogia, per exemple, a Anglaterra, una mítica que es diu Drive, que ja havia treballat aquestes idees. Abans de fer alguna cosa per nens hem de saber què saben. Perquè només sabem el que saben i utilitzant ponts entre el que saben i el nou coneixement podrem realment construir un coneixement que sigui significatiu per a ells. Llavors, per fer això, a part de participar diversos tipus d'especialistes, havíem de construir un corpus que intentés reflectir què saben de cada una de les paraules que després volíem fer servir en el diccionari. I el que vam començar és a treballar conjuntament amb escoles que volguessin fer projectes en aquest sentit i teníem un espai setmanal en diverses escoles en què els nens, amb la mestra, no amb mi, sense l'ajuda de res, sense l'ajuda, cap consulta de res, i això potser ja m'ho heu sentit explicar alguna vegada, doncs el que feien és explicar a un altre nen que els dèiem que havia estat molt temps dormint o que venia d'un altre planeta, tot el que sabien són aquella paraula. I a més l'havien de dibuixar. Això què vol dir? Per posar un exemple amb els que potser no heu sentit mai, vol dir que, primer, tardem bastant en fer un projecte d'aquest estil, perquè, clar, són nens i no fan tot això tot el dia. Per tant, com a mínim, per fer un diccionari tardem 3 anys. Hem de tenir el consentiment dels pares, perquè quan ens expliquen coses, les explicacions, com que són definicions, no són de ningú, però els dibuixos sí. És una cosa rara des del punt de vista jurídic.
perquè totes les coses tenen una definició i es veu que això no és de ningú, però el dibuix sí. Llavors hem de tenir aquest contacte i després hem de treballar molt bé amb els mestres perquè les dades estiguin agafades de la mateixa manera. Llavors, perquè us feu una idea, no, és que depèn dels projectes. Amb el de ciència, que us he portat el resultat, amb el de ciència és per nens molt petits, primer i segon, tercer. Aquesta és l'edat en què va destinat als llibres. Per tant, els nens que vam utilitzar eren primer i segon i a l'últim curs vam fer tercer amb les paraules que ens faltaven. En canvi, amb el de medicina va més tard i el diccionari de medicina es pot utilitzar des de tercer, que són una mica petits, però des de tercer fins a sisè, i per tant els nens que nosaltres vam utilitzar vam col·laborar amb nosaltres tercer, quart i cinquè. Llavors, i en canvi, amb el vocabulari del Covid, que us ho ensenyaré, que és un pas més, que hem fet una cosa diferent, hem fet tot l'ensenyament obligatori, fins a quart de l'ESO. Llavors, aquests són els més petitets, però perquè, aquest és del Diccionari de Ciència, és Aigua, és un nen de primer, 6 anys, i aquesta és d'un nen de tercer, perquè és del Diccionari de Medicina i és Vacuna. Us n'he portat més aquí, per si voleu veure. Em sembla que he agafat així a l'atzar fitxes d'aquestes. Aquesta és cor i aquestes són del Covid. Tot això, si voleu, ho podeu agafar. Perquè us feu una idea. Ara imagineu que, només un exemple, tenim la paraula càncer. Doncs si agafem la paraula càncer, nosaltres vol dir que rebem 100 explicacions de càncer, per posar un número, que les informatitzem i una vegada les tenim informatitzades podem començar a aplicar, a desconstruir. I què ens trobem? Ens trobem bàsicament amb 3-4 coses de càncer. Ens trobem, i això es va repetint i repetint, perquè arriba un moment en què ja hem calculat quan són, que les informacions es van repetint. Una és, ens diuen tots, que és una malaltia molt greu, que és caiguda de cabell, que mata, que els espanta molt, que és contagiosa, si et toques te passen el càncer, això ho pensen la majoria de nens, i, clar, totes aquestes informacions són perilloses i negatives, perquè no són del tot certes algunes, o algunes són falses. Després hi ha altres informacions barrejades entremig, aquestes sí que podríem dir que podrien estar en un altre sac de coses que pot ser... Espera, és que jo tinc uns sacs molt bonics per representar això, perquè els poso aquests elements, aquestes dimensions que són més negatives, poso el sac vermell, i al verd hi poso aquelles que són positives. Per exemple, doncs si coneixen càncer de pit, càncer de pulmó, etc., doncs els poso en el verd, perquè són càncers possibles. Doncs jo necessito punts d'ancoratge. Me'n recordo que explicant un seminari, o potser el diccionari només, un altre moment, la Judit em va fer una pregunta que en aquell moment potser no li vaig respondre prou bé, en el sentit que em va dir com és que, doncs, no érem càncer, em sembla un altre, feu servir una imatge de càncer negativa, que és justament que les dues nenes de càncer, quan ho veureu aquí, no tenen cabell. La idea és que si jo en la definició la faig totalment nova, és a dir, que en coses que no tenen res a veure amb el que pensen els nens, aquí no estic respectant la teoria d'Ausbel, perquè no hi haurà cap pont d'ancoratge. Necessiten ponts algun element que, tot i que no sigui del tot cert, potser sigui parcial, però que està dintre el seu cap, perquè puguin connectar, perquè puguin fer aquest ancoratge, que en diuen aquest anclatge. Llavors, utilitzem el dibuix del nen, el que sigui el més prototípic, encara que no sigui potser el que ens encantaria, però i després també utilitzem les paraules de tots els càncers que hi ha possibles i després el que intentem és que en alguna part destruir tots aquests elements
que eren negatius de manera positiva donant-li la volta. Clar, això no és una definició canònica terminològica, però sí que és adequada a les seves necessitats. I ens estem avançant a les preguntes que es fan, el que ells pensen, etc. Per exemple, diu, el càncer és una malaltia greu que pateixes quan algunes cèl·lules del teu cos es multipliquen, es transformen i es tornen dolentes. El càncer pot ser de molts tipus, càncer de pit, càncer de pell, càncer d'ossos, càncer de pulmó, que són els que ells ens diuen, no ens els inventem cap. Per curar-te de càncer pot ser que t'hagis de fer més d'un tractament, per exemple, algunes vegades t'han d'operar, altres vegades t'han de fer un tractament amb radiacions, que s'anomena radioteràpia, i d'altres amb medicaments químics, que s'anomena quimioteràpia, i que fa que et caiguin els cabells. Que sovint amb els tractaments molts càncers es curen, tot i que el càncer és una paraula que ens espanta, no totes les persones que tenen càncer tenen una malaltia greu, per tant ens estem avançant en aquesta idea. Hi ha càncers que es poden curar perquè encara no s'ha inventat un tractament eficaç per tots els tipus de càncer i per això s'ha de seguir investigant més. El càncer no és una malaltia contagiosa. Amb la qual cosa responem a totes aquestes preguntes que havíem vist que eren els punts o vermells, o els punts verds, o els punts blancs. Si us fixeu, a més, aquí hi ha una sèrie de paraules que estan marcades, que vol dir que són paraules que després, si els cliques, estan dintre del diccionari explicades. I això també és una qüestió que en el diccionari de ciència, quan vam fer les proves d'avaluació del diccionari amb nens que no havien participat en l'experiment, sinó amb un altre, vam veure que perquè fossin les que entenien millor, sempre no era important ni que fossin llargues ni que fossin curtes, ni que tinguessin un element ni un altre, sinó l'important era el control de la terminologia, que controlessin molt la terminologia que hi havia. I, per tant, en totes les definicions del Diccionari de Medicina, que està molt més ben fet que el de Ciència, es controla molt la terminologia. Només perquè m'he saltat algunes molt ràpidament, tenim aquí, jo li he posat aquest nom, Euletern Catalan Children Corpus. Hi ha altres corpus de nens que s'utilitzen en lexicografia. Jo en conec 2 o 3. Per exemple, el més gran del món és el d'Oxford, però és un corpus no de definicions, és un corpus de redaccions. Cada any fan un concurs de redaccions i de diverses edats i les recopilen i les utilitzen per, sobretot, els exemples, per veure com s'expressen i copiar una mica l'estil, etc. Però té una utilitat molt diferent de com nosaltres utilitzem el corpus. També hi ha un corpus amb ara copiat de l'anglès, per tant, també de redaccions i que no té aquesta utilitat. Nosaltres tenim ara forces, en el fons, si ho mires per definicions són moltes, si ho mires per paraules són menys, però esclar, són frases que concentren molt el coneixement, perquè són descripcions, explicacions discursives, no són una redacció. La utilitat del corpus, per tant, és la base de les definicions, permet construir, però també destruir creences, tabús, pors, imaginaris, serveix pels exemples, serveix per veure els límits per dalt, per baix, etc. Aquí teniu, només perquè ho veieu, tots els diccionaris que hem fet amb aquesta mateixa metodologia. La majoria d'ells tenen sempre una versió online, que es troba també a la pàgina de Jugant a definir la llengua. L'últim és el que hem fet sobre portuguès, anglès, castellà del Diccionari de Medicina. És una traducció d'una col·laboració amb la Facultat de Traducció de Porto Alegre. Del diccionari podria parlar més, no en parlaré més, només que sapigueu que si recuperem la transparència de les etapes de Tennessee, teníem la construcció del diccionari, però a partir de la construcció del diccionari vam intentar anar més lluny, com treballar les mateixes paraules del diccionari d'una altra manera, i llavors vam construir, com alguns de vosaltres ja sabeu, jocs en formats diferents, us n'he portat aquí alguns, aquesta és la caixa dels jocs, però també els teníem en format gegant, en format... Dos es van aplicar en treballs de final de grau a la Facultat d'Informàtica i es van implementar informàticament, etc. Bé,
Si a algú li interessa aquesta línia més de lexicografia especialitzada escolar, per la pandèmia vaig intentar recollir tot el que havíem fet metodològicament en el llibre aquest i aquí una mica està resumida la metodologia que hi ha al darrere. És un projecte encara obert perquè no fer un altre diccionari en una altra àrea i justament ara el que tenim és una investigació amb el CONICET Argentina. Elles són de l'àrea de la pedagogia i estan intentant aplicar el mateix mètode amb nens de les mateixes edats molt petites en situació d'exclusió social. A veure què pot passar i com es pot utilitzar per fer una comparació entre nens argentins catalans. Molt bé. El següent projecte és va anar del 15 al 18, és un projecte, és que a més molts de vosaltres hi vau participar, és el projecte Junts, és un projecte en què vam fer conjuntament amb la Facultat de Psicologia de la UOC, ells hi participaven el 20%, nosaltres teníem el 80% del projecte, també hi participaven metges. També partíem d'un problema social que justament us sonarà, acostar la informació mèdico-sanitària a la família per tal d'afavorir el seu empoderament, és en un model de comunicació més simètric. Ens interessava sobretot dedicar-lo a les malalties minoritàries pediàtriques i per tant això volia dir els nens que tenen una malaltia rara i les seves famílies. No ens interessava saber o fer alguna cosa sobre una malaltia concreta, què sabem d'una malaltia, sinó justament al contrari. Com que partíem de la part lingüística, ens interessava saber o poder aportar com des de la lingüística i des de la psicologia podem ajudar a que les situacions comunicatives amb els professionals de la salut siguin més reeixides. Va haver-hi diversos focus de recerca, en aquest cas vam fer enquestes de profunditat amb famílies que tenien un nen amb una família amb una malaltia pediàtrica, vam estudiar informes mèdics de nens diagnosticats amb una malaltia pediàtrica, no només informes, sinó tota la història mèdica d'aquests pacients. Aquestes famílies ens van donar, i això és molt complicat, que et donguin tot l'historial mèdic de tot el nen, fins i tot nens que ja havien acabat de morir, perquè aquestes malalties pediàtriques a vegades són molt greus. I vam estudiar aquests informes mèdics, veurem que vam intentar fer-ho de manera automàtica, mètodes automàtics no ens funcionaven i al final vam decidir fer mètode qualitatiu d'estudi dels informes mèdics. La nostra idea era veure com aquests informes mèdics ens podien ajudar, es podien entendre millor. Per què informes mèdics? Perquè justament les famílies ens deien que un dels seus principals problemes era entendre els informes mèdics, que no els entenien moltes vegades, i entendre els metges quan parlaven amb ells. Tots parlaven dels problemes de terminologia. I una vegada estudiat els informes mèdics vam veure que, clar, que aquí no era tant. Bueno, sí, el pacient té limitacions cognitives, potser, perquè no coneix tant la matèria com el que l'escriu, però potser en aquest cas no s'havia d'intervenir amb els pacients, sinó que s'havia d'intervenir més en els metges i en els futurs metges, perquè fossin conscients que els seus informes, perquè no ho són, els seus informes no s'entenen i vam intentar fer aquests 2 llibres. D'aquests en tinc diversos, perquè és un llibre gratuït, si algú en vol el pot agafar. Un és los informes médicos, estrategias lingüísticas para favorecer su comprensión, que són tots els estudis que vam fer des de punts de vista diferents, focalitzant amb la sintaxi, focalitzant amb les sigles, amb la terminologia, amb el discurs, etc., sobre els informes mèdics. I aquest és un resum en català molt més pràctic, amb exercicis, amb trossets dels informes reals i amb solucions, etc., per utilitzar en la formació de metges. De fet, s'ha utilitzat diverses vegades en la formació de metges. Molt bé. Els resultats d'aquests projectes eren diversos, des de
alguna tesi doctoral, transferència, diccionari de medicina, perquè va ser en aquest moment que vam enfocar el diccionari de medicina. També va ser en aquest moment en què vam intentar fer també una sèrie de punts mínims que si els canviàvem en els informes mèdics pensàvem que milloràvem molt la comprensió i vam fer una enquesta que va realment provar el que estàvem dient, que amb molt pocs canvis els resultats de comprensió a tots els nivells eren molt grans. Tot això alguns d'aquests estudis estan publicats. Ara no tinc temps d'explicar cada un d'aquests estudis que vam fer, però si a algú li interessa algun d'aquests, podem parlar-ne. I finalment, una vegada fet tota aquesta part més de recerca, amb els textos, amb el corpus d'informes mèdics, i que encara penso que se'n podria treure encara més suc, i se'n va treure molt de suc, però encara hi ha coses per fer i tenim tots aquests informes fets, recopilats, etc. L'enquesta també està passada, etc. Ens hi va ajudar el Jaume Llopis a planificar l'enquesta perquè fos significativa, etc. Doncs una vegada fet tot això, ens quedava l'últim pas. L'últim pas quin és? L'últim pas és, molt bé, i ara com podem aportar alguna cosa amb tot aquest coneixement que sigui útil i que tingui un fonament teòric darrere perquè les famílies realment, aquestes que ens han deixat entrevistar-les, llavors puguin tenir alguna eina que els ajudi a empoderar-se en les comunicacions. I vam crear el projecte Com Junts, del qual estic contenta, va rebre el premi a la millor aplicació pensada per al pacient l'any 2018 i llavors el que vam fer en aquesta aplicació és buscar 5 situacions comunicatives en què claus, que sempre ens estaven dient les famílies que anaven repetint-se com que eren problemàtiques i intentar avançar-nos en preguntes que donessin resposta a les seves mancances. Tenim una malaltia rara a la família, que és el primer moment que et donen el diagnòstic, com s'ha de preparar la visita mèdica, rebem un informe mèdic, tenim una prova mèdica. En el cas de com s'ha de preparar la visita i tenim una prova mèdica és doble. Com preparo el meu fill, com em preparo jo. Com preparo el meu fill per la prova, com jo dic que sí en aquesta prova. I en aquest cas, d'aquestes preguntes, a darrere hi havia molt treball conjunt. Veureu que, a més, l'aplicació es pot fer servir pel mòbil o per la web, etc. I aquí aquesta foto a mi em fa molta gràcia perquè l'he trobat, perquè justament és una foto de les persones que hi van col·laborar molta gent aquí, però hi va haver-hi 3 persones que hi van col·laborar més al dia a dia, que era el Jorge, l'Òscar i la Laia. Doncs l'Òscar està aquí, i la Laia i el Jorge he vist que estaven connectats. Doncs el Jorge, l'Òscar i la Laia, ara tots 3 són doctors i van fer unes molt bones tesis doctorals i en aquest moment no ho eren encara. I això és molt xulo, no? Trobo, aquesta foto, a part que estem més joves. Us he portat també els llibres que són coses que en aquell moment, ara potser són una cosa més normal, però en aquell moment ens vam fer llibres una mica diferents perquè tots els vídeos estan en QRs, en aquell moment era molt nou això, dels QRs en els llibres, etc. Vam fer-la en llibre per què? Perquè també hi havia famílies, intentàvem donar solució a totes les famílies. Hi ha unes que es connectaven amb mòbil, però d'altres que encara volien paper, d'altres que eren més àgils amb una cosa, amb l'altra, etc. La gràcia que té és que l'app està penjada a la pàgina principal de FEDER, que és la Federació Espanyola de Malalties Rares, que és una federació molt i molt gran, perquè de malalties rares n'hi ha molt pocs que tenen una malaltia rara, per això se diuen malalties rares, però si sumes totes les malalties rares que hi ha, són moltíssimes. Per tant, és un col·lectiu molt gran en el fons. El procés va ser molt interessant, el procés de redacció dels textos, d'elaboració del diccionari, d'elaboració dels vídeos. En l'app, el primer que es veu són els vídeos.
perquè és una app que intenta situar-se a diversos nivells. És a dir, que si tu el més fàcil és veure els vídeos, només veus els vídeos i fas un passeig visual. Però si tu tens més ganes de saber més coses, pots baixar el text. I el text pots baixar a diversos nivells del text. Te pots quedar els titulars o anar baixant. I acabes al nivell més a baix de tot, que és el diccionari, les paraules en concret. Clar, el procés és el contrari. El primer que veus són els vídeos. El primer que fas és el diccionari. El primer que vam fer són els diccionaris, a part que va ser un diccionari que vam treballar a la classe de quan terminologia estava a tercer, em sembla, o a quart, ja no me'n recordo, i després, perquè després vam haver de millorar, l'Òscar va treballar molt en el diccionari, després vam elaborar els textos, que hi vam participar tots, hi vam participar, a vegades hi havia textos que preparaven els psicòlegs i nosaltres els acabàvem, i a vegades textos que primer fèiem els lingüistes i ho acabaven els psicòlegs. I finalment va ser, aquí són fotos que he recuperat dels processos que fèiem de treball interdisciplinaris. Mira, Jordi, aquí et veus, també, amb el jersei vermell, la Ona i els psicòlegs a l'altra banda, i després el procés de gravació dels vídeos. Els vídeos també va ser molt interessant perquè tots partíem d'una sèrie de preguntes, volíem que fos polifònic, havíem estudiat molt com no volíem que fossin aquests vídeos, etc. Volíem que fossin realment, que responguessin a les preguntes concretes, que fossin això, que no fossin triomfalistes ni tampoc pessimistes, etc. Molt bé. Tampoc està tancat perquè ja seguim difonent l'aplicació, seguim fent cursos de metges sobre informes mèdics, encara ara que l'utilitzem. El HealthCom va sortir en aquest projecte i encara el seguim fent i creiem que hi ha hagut alguna vegada gent que ha volgut replicar el model i al final no ho ha acabat fent, però pensem que el model de l'aplicació, que va estar pensat molt de manera col·laborativa amb psicòlegs, doncs pensem que es podria fer, s'ha aplicat al camp de les malalties rares, però podríem aplicar-ho en el camp de les vacunes, en els pal·liatius, etc., en altres, la diabetis, etc., altres malalties. Què em queda de temps? Intentarem anar molt ràpid, això m'ho passaré molt ràpid. Aquest va ser un projecte del 2017 al 2019 que vam liderar la Mercè Lorente i jo mateixa sobre l'evolució del coneixement científic en medicina, el canvi lèxic. Ens vam focalitzar, sobretot, també teniu la pàgina web i els resultats, ens vam focalitzar en la reproducció assistida. Per què la reproducció assistida? Perquè era una àrea de coneixement que podíem controlar relativament fàcil des del principi fins a l'actualitat. És a dir, podíem fer corpus, perquè sabem quan va haver-hi el primer nen proveta, per tant, podíem fer corpus que anaven sobre els anys 70 fins a l'actualitat. I podíem estudiar diversos aspectes de l'evolució del coneixement, sempre focalitzant en el lèxic a través de l'estudi d'aquest corpus, que era un corpus trossejat diacrònicament. Jo crec que els estudis que van sortir d'aquest projecte encara no els hem valorat prou perquè són alguns molt interessants de veure com canvia la terminologia al mateix temps que una matèria es va fent gran. I això canvia de maneres diferents i només que mirem les unitats polilèxiques, per exemple, com es van augmentant, es van especialitzant a mesura que aquella terminologia, aquella matèria es va treballant i es va fent més gran, o com apareixen dimensions noves, quines dimensions tenen a veure amb qüestions sociolingüístiques, perquè aquí hi havia tot el tema de l'avortament, etc. I no he portat el llibre, se m'ha oblidat, però aquell llibre és un llibre que resumeix tots els diversos estudis que es van fer d'aquest projecte. És aquest, la tecnologia espejo de l'evolució del coneixement científic. Bé, he anat molt ràpid, però volia arribar una mica al final, a l'actualitat. Actualment tenim aquest projecte que es diu l'ExMed,
que és sobre lèxic mèdic i definició, la construcció dinàmica del significat terminològic a través d'un corpus lexicogràfic. La tesi del Ludovic encaixa perfectament en aquest projecte. Prèviament a l'ExMed vam tenir un petit projecte que està molt relacionat, que és un projecte de la Fundació Catalana de Recerca que es deia l'ExCovid, aprofitant justament l'oportunitat que ens donava la pandèmia. Aquí els teniu referenciats. Però també aquest projecte planteja el mateix funcionament, dos grans línies. Per un costat, una línia més hermenèutica, d'entendre com va afectar la pandèmia als nens i els joves a través d'analitzar les explicacions i dibuixos relacionats amb la malaltia del Covid-19, però aquí surten elements nous que no ens havien sortit posteriorment, com per exemple l'anàlisi de sentiments o d'emocions, i després una part més aplicada, que és elaborar materials per ajudar a entendre millor una pandèmia, del tipus que sigui. A nosaltres ens interessa més el prototip, després es pot aplicar, nosaltres ho hem aplicat al Covid, però ho podem aplicar a altres pandèmies que possiblement vinguin. Doncs sí, és que és veritat, en vindran més. La malaltia de la Covid, com sabeu, va revolucionar el planeta durant 3 anys. Estàvem immersos en uns fets superplanetaris que van generar moltes paraules diferents, ús de paraules que circulaven i que s'han estudiat des de punts de vista neurològic, etc. Aquí jo els he dividit en 4 perquè veureu que hi ha unes paraules que són Covid, Covid-19, Covid, coronavirus, etc. Aquestes són les que realment eren noves, totalment inventades per al moment, que van sorgir en aquell moment. Després n'hi ha uns altres que es fan servir per a nivell més de divertimento, com el covidiota, el pirineal, etc. I després hi ha 2 altres blocs que són molt interessants, que són paraules que algunes ja coneixíem, però amb la pandèmia canvien de significat o canvien relativament de significat, es modifiquen, i d'altres que no canvien el significat, però el que fan és traspassar les barreres de l'especialització i entrar en massa com si fossin una gran, no sé, bola de neu a la societat en general, que són les últimes. Clar, això és un fet usual, que paraules que tenen un significat especialitzat, que són termes, traspassin els llindars dels especialistes. Això passa, és normal. Però el que no sol passar tant, i per això és un fet excepcional i ho hauríem d'aprofitar, és que sigui amb una quantitat tan gran, amb un temps tan curt i amb una velocitat tan ràpida. I això és el que va passar a la pandèmia. Per tant, en el fons, aquest període era un laboratori d'experimentació perfecte per estudiar coses que tardes més en veure-les. I teníem moltes preguntes que ens hem fet, de com entenen els termes que per ells són nous, es barregen informacions imaginàries amb falses, saben més coses a partir de l'experiència viscuda, existeix informació que segueix bloquejant aquest accés. Jo us puc dir que després de viure una pandèmia en què el principal protagonista de la pandèmia o causant va ser un virus, no hem aprofitat el temps per ensenyar què és un virus en els nens. La societat tampoc, però en els nens i els adolescents no saben el que és un virus. Ho confonen amb bactèria, pensen que puja, que es mou, que té vida pròpia, que és de color verd, moltes de les coses. Clar, i això crida l'atenció, tot i que saben moltes més coses. Es produeixen errors similars en totes les etapes formatives, com evolució. Són diverses preguntes que ens han anat plantejant. La metodologia és exactament la mateixa perquè ens està funcionant, que és agafem 22 termes de la pandèmia, els més freqüents, els colors depenen de tipus diferents de paraules, són els més freqüents perquè ho hem comprovat en diversos corpus, ara no ho explico, i augmentem, i aquí és la novetat. Comencem a fer un treball no només a Catalunya, sinó augmentem en diverses comunitats d'Espanya. Intervé la Rioja, la Comunitat Centro, és a dir, Madrid, Toledo, València, Catalunya. I en lloc de treballar, vam començar treballant en 3 centres, amb el de medicina hi eren 8, i aquí treballem en 20 centres. D'aquí que tinguem 21.000 explicacions.
I és un treball diacrònic però fet en un temps molt concret, perquè això es va extreure el corpus el primer trimestre del 2022, quan els nens tornen a l'escola però encara van amb mascareta i estan tots vacunats. Això és important, o la majoria vacunats. Perquè això es veurà en les recollida de dades aquests. I des de tercer de primària fins a quart de l'ESO. El corpus és molt gran, de definicions, distribuït per 8 nivells formatius. Aquí tenim les dades que ara no interessen, com per cada una de les paraules, només perquè veieu, si aquí agafem exemples de coronavirus, que en tenim moltíssims, jo només he agafat trossets que he anat ajuntant perquè veieu que hi ha coses molt diverses. Es una enfermedad, es un virus de color verde, es una enfermedad infecciosa, es un tipo de célula muy mala, es un bicho, es un virus moral, es un virus que se extiende, és una bactèria, etc. Clar, és que entre virus i bactèries que estan com contraposades, per ells és el mateix. I a més, si llegíssim ara, que no tenim temps, que no ho faré, però us havia portat tercer, cinquè, primer d'ESO, tercer d'ESO, tots uns exemples, veuríem tota aquesta progressió i com es va repetint. De fet, vam fer un primer anàlisi de les dades, i vam publicar aquell llibre que es diu El coronavirus és verd, en català i en castellà, imaginaris de la pandèmia, perquè realment vam començar a veure amb les primeres dades que hi havia molts imaginaris de la pandèmia, diferents, també dels dibuixos, etc. I aquí hi ha tots els autors que hi van participar. Jo ara no tinc temps, això m'ho passaré per un altre dia. Us havia portat la meva presentació una miqueta perquè us veiéssiu més dades de com podem utilitzar això, el cas de virus i vacuna, perquè tenim virus i vacuna abans de la pandèmia i tenim virus i vacuna després. Això dona molt de joc. I què vam fer? Doncs molt ràpidament vam analitzar l'extensió, vam analitzar el descriptor, les dimensions cognitives i la terminologia, com ho expressen. Com abans i després de la pandèmia en aquestes dues paraules. I donen uns resultats molt interessants, des de l'extensió, que abans de la pandèmia només són 20 paraules, després són 50, ara no tinc temps, però són interessants veure quines paraules, que el descriptor també, que abans de la pandèmia són uns descriptors molt més pobres, però amb problemes, tampoc ho entenen, també són falsos alguns d'aquests. Després, aquí tenim, perquè ho veieu només gràficament es pot veure les diferències. La tercera, la segona i la quarta són del corpus de la pandèmia i aquests, la primera i la tercera, de la prepandèmia. Clar, la quantitat de descriptors de cada un i l'altre ja és molt. O que no hi facin servir el descriptor cosa. Abans de la pandèmia sí, després de la pandèmia no. Per tant, els nens són molt assertius després de la pandèmia. Es pensen que saben moltes coses. Han viscut molt i llavors surt tot. Però el que pensen segueix sent fals. Aquest és el problema. I després les dimensions també, que saben quines qüestions els interessen d'un de l'altre. Només perquè veieu així unes pantalles, aquest és de virus prepandèmic, virus postpandèmic. Virus prepandèmic, vacuna. Bé, doncs, una cosa positiva és que la vacuna prepandèmica estava molt mal vista i postpandèmica molt ben vista pels nens. Per tant, aquí també diu una cosa positiva, és a dir, tot i que no saben ben bé què els hi posen, estaven ben vista. De fet, aquí us he portat un dibuix, per exemple, que és un dels més bonics, de la vacuna. Doncs sí, en tenim més, però són xulos. Bé, només molt ràpidament, vam aprofitar també aquest projecte, estem aprofitant per actualitzar el diccionari i, de fet, la vam actualitzar abans de Nadal. En aquest diccionari ara, que abans era verd, ara és blau o lila, hi hem posat totes les paraules de la pandèmia, totes, noves, més vam actualitzar alguna cosa. I hem aprofitat per també donar un nou gir al Diximet, aprofitant que va rebre un premi a l'estiu
i teníem uns diners per poder invertir en la plataforma. Li hem posat nom, no sé si agrada o no, però li hem dit Diximet per a pediatria. Hem creat un avatar que es mou quan llegeixen els nens. Hem fet uns targetons per als que vulgueu, si voleu distribuir-ne entre els vostres coneguts, només perquè veieu només una paraula, perquè no, bueno, això són els targetons aquests. I us vull ensenyar, per acabar, una cosa de la plataforma aquesta, que és una cosa que hem avançat una miqueta. A part de crear infografies terminològiques, seguint el model de la Laia, basades en la terminologia del Covid i mirant aquestes qüestions dels 3 sacs que us deia i construint positivament, que em diuen fins i tot els adults hauríem d'haver llegit aquestes infografies, els hem creat a 2 nivells, a nivell per als de secundària i per als de primària. Aquesta és una pantalla dels de secundària, però a part de fer aquestes infografies, també hem creat les definicions d'aquestes 25 paraules del Covid. I en aquestes 25 paraules del Covid hem volgut anar una mica més enllà i intentar veure això de la dinamicitat que us deia del coneixement i intentar crear la mateixa definició per primària i per secundària i implementar-ho a la web. Si això ho tinc obert aquí, a part de, si vosaltres mireu, aquí, a baix de tot tenim diccionari, atles, activitats i Covid, tenim un especial Covid, però tot el del Covid està dins el diccionari. També es pot consultar de maneres diferents. Però anem-hi per aquí, que serà més fàcil. I aquí tenim un botonet que et permet canviar de primària a secundària molt ràpidament i veure la infografia de primària o la de secundària, que es va movent i és una mica interactiva. Però si agafem, no sé quin voleu, de paraula més igual, no sé, contagi, no sé, contagi. Sempre podem veure un trosset només, anar, estem a segon d'ESO, estem al nivell 2, que és ESO, però si jo faig primària, veieu? Canvia molt ràpidament. Els dibuixos també. Aquests dibuixos són els de secundària. En tenim més. Aquests són els de secundària, però si jo baixo i faig primària, tenim els de primària. I així tenim els de primària. I llavors la veu igual, no? Tenim aquí... Ara tenim el micro... Ah, sí? No perquè el tinc a tope. Bé, és igual. Ah, el de l'ordinador, calla. Bé, res. Sabem que si podem clicar sobre 2 vegades anirem a l'altra definició, però si només volem veure una primera part, veurem això. Les veus, per als que us sonen estrany, doncs les veus n'hi haurà que es llegiran més bé, n'hi haurà que llegiran més malament, perquè sempre volem que sigui una radiografia realment d'ells, que ells se sentin identificats. I res, només acabo molt ràpidament amb que doncs amb això el que volem fer és l'educació i les empaties cognitius, anticipar-nos als dubtes, reafirmar-los, això que també saps és cert, però si tu tens informació vàlida, però et donem més informació perquè completis la que ja tens, això és el que hi ha al darrere. I a part d'això hem fet algunes accions de transferència amb totes aquestes paraules. Primer vam fer aquest mural que són les 25 paraules de la pandèmia, estava a l'exposició Montjuïc. En el fons volia simular un diccionari, però després van fer aquests cubs, que no sé si heu vist, van estar aquí en un congrés, però després a l'Hospital del Mar, ara estan al Trueta, a Girona, i van rotant. Ara també els faran en castellà i aniran a la Rioja i por ahí. Aquí són el Trueta amb els nens de pediatria i els
quan els estaven construint i els estaven utilitzant. Cada CUP és una paraula amb les definicions i els dibuixos a 2 nivells. Sempre poso aquest dibuix, que és el que m'agrada a mi molt, que és el que el tenen aquí, que és el d'una nena de Madrid que va dibuixar pandèmia així, perquè sí, jo crec que és una sanitària, perquè per la forma, les pestanyes, amb tot l'EPI, que ara ja sembla que no ens en recordem, que està supercansada, que es carrega el món a les espatlles, amb una mascareta i que li pugen els coronavirus per dintre. Clar, això és molt interessant, el coronavirus no és verd, que és de les poques vegades que no el trobem verd, etc. Estem en work in progress, perquè estem encara treballant en aquest projecte que està obert. Ara el que tenim també, ara tenim les bases de dades que les acaba el Jorge, de tota la feina, que hem agafat 10 paraules que tenen a veure amb el Covid i 10 que no tenen res a veure amb el Covid per comparar-les, a veure com són i com no són, per veure la progressió del coneixement, per buscar patrons de definició, per anàlisi d'emocions, per anàlisi de sentiments, si són positives, negatives o neutres, elements de similitud i allunyament en relació a diccionaris d'adults o a diccionaris de nens, o a la densitat terminològica, amb els word clouds, etc. Ara hem de començar a aplicar tot això per poder treure suc. I res, he anat corregut molt, m'assegur que m'he quedat moltes coses, no sé qui són, no he estat gens pendent dels de casa, però sé que a casa hi ha molta gent que també ha participat en aquests projectes i que els han anat enriquint i han anat aportant els seus punts de vista, perquè, com us deia, sense una xarxa diversa, des del punt de vista formativa, això no funciona. De fet, ara hem començat a treballar amb matemàtics, perquè amb La Rioja, amb el Departament de Matemàtiques de La Rioja, perquè ens ajudin a treure més suc d'alguna d'aquests corpus que tenim. Els dibuixos que també serien interessants, que algú que fos molt expert en interpretació de dibuixos pogués treure un treball sobre, perquè en tenim moltíssims i la majoria estan escanejats i d'altres estan en un calaix allà a l'Euleter. En el llibre aquest del coronavirus verd hi ha un capítol dedicat a dibuixos, però nosaltres no en som d'especialistes en la interpretació de dibuixos. Veiem coses, però no podem anar més enllà. Res. Espero que qualsevol us hagi agradat, mínimament. Ja. Això ha estat un viatge dels 10, no, 14 o 15 anys de l'esport, realment. Una intensitat, ha involucrat moltes persones, han tingut molts resultats i tot un tema, de la societat. Tenim 7 minuts fins a les 5. Perfecte. Si hi ha alguna pregunta, tu podries definir si tenies pregunta. I jo mentrestant mentre l'escriu i així penso, i jo en voldria fer una, aprofitant que tinc la paraula passada. Tota aquesta feina que heu fet durant tant de temps amb la intenció de millorar la comunicació, heu tingut manera, heu tingut feedback per valorar fins a quin punt s'han millorat determinades coses. Per exemple, estic pensant, les infografies de la Laia són allà on han de ser les consultes, els nens no cometen exactament els mateixos errors d'ortografia, els informes mèdics els fan una mica millor, les famílies els entenen més. Teniu feedback per si heu pogut arribar també a veure els resultats de les persones? A veure, ens agradaria tindre més feedback que el que tenim, però per tindre feedback has d'avaluar, has de fer... I no sempre és fàcil. Tenim diversos estudis fets de retroalimentació. Naturalment, que la tesi de la Laia té una part d'avaluació molt important al final del seu capítol. I que ara que les té implementat i els resultats són boníssims de com ho valoren les dones.
en aquesta implementació. Només ho va implementar ho va fer l'avaluació amb un dels tractaments, amb la quimioteràpia només. Ara les té totes. I ara s'acaben potser fa 2 mesos, la Laia deu estar, no sé si estava connectada, que ho ha implementat. Ho ha implementat dintre la comunitat de l'ICO, però ara també es podrien utilitzar en altres associacions Però aquesta feina és molt costosa. Per què vol dir? Anar allà, no sé què, demanar, etc. És a dir, que una part ja està feta, però encara se'n podria treure més suc. Jo cada vegada que explico el diccionari em diuen, hòstia, és molt interessant, però això ja ho coneixen. Dius, no sé si ho coneixen, però portar-ho a conèixer és moltes hores. Pel que fa als informes mèdics, vam fer un estudi de què passava si nosaltres milloràvem amb tècniques estadístiques, de que siguin significatius, no significatius, etc. Que, com ho deia, ens va ajudar el Jaume Llopis, i vam veure que sí que eren molt significatius. Com podem incidir? Els metges són molt... Podem incidir sobretot en la formació. Com? Doncs mira, ara jo faig classes a la Facultat de Medicina, sempre faig unes classes de conscienciació d'informes mèdics. El Col·legi de Metges ens ha demanat 2 vegades, l'any passat, sí, 2 vegades que féssim, 3 vegades, un curs de com millorar l'informe mèdic, i s'hi apunten els metges. 15 persones teníem, que tots els metges no són gaires. Això és gratuït, no sé, és a dir, ho hem fet també, ho hem aplicat també, com que ho van fer els metges, després ens ho van demanar els logopedes, i ho han fet amb els logopedes, etc. Després amb els nens hem fet, com us deia, vam avaluar, vam agafar 3 diccionaris escolars, entre els quals el nostre, i vam avaluar, a veure amb una prova, per saber si entenien millor el nostre o els altres. I va donar la casualitat, o no, que els resultats eren, en el 90% dels casos, entenien sempre molt més el nostre diccionari que els altres. Això es va publicar a la revista d'Educació, d'ensenyança que té l'Autònoma, que és una revista molt potent en pedagogia. Però no hem avaluat encara el de Medicina. El de Medicina l'estem portant a llocs. A nosaltres ens agrada que l'estan utilitzant, això sí, en diversos hospitals a les sales de pediatria. Per això també el tenim online. Estem intentant perquè també hi ha una versió d'unes càpsules que van passant al PDF com si fos un vídeo perquè s'instal·lin a les càmeres que tenen en lloc de dibuixos animats. En càpsules de 8 o d'1 hora. Llavors, això en principi l'Hospital Trueta, l'Hospital del Mar i el Sant Joan de Déu, que hi vaig anar-hi la setmana passada, m'han dit que els interessa molt provar-ho. I amb els de Sant Joan de Déu m'han dit que els interessa molt demostrar que funciona. Però no hem dissenyat res encara. Quan va vindre la pandèmia, havíem dit amb l'Hospital del Mar de fer una prova d'observació. Què passava si deixàvem els diccionaris allà, a les sales d'espera, i a veure què passava amb això. Això ho havíem dissenyat amb la cap de pediatria, va vindre la pandèmia i no vam poder anar, i llavors no ho hem deixat. Doncs s'ha de reprendre, però clar, és que és molta feina. Si hi ha voluntaris que ho vulguin fer. Però sí, és a dir, sempre em passa que tenim més idees que després no tenim prou hores per implementar-ho. Però clar, és molt interessant perquè aquestes idees hi són. I avui, per exemple, estic molt contenta perquè avui aquest matí he rebut un correu de, no sé si sabeu què és l'equip, encara no ho he enviat, que és el Faristol. El Faristol és una revista de llibres infantils i juvenils, o sigui, que recomana llibres infantils, els valora i els recomana llibres infantils i juvenils. És la revista més ben... És una revista que va pels llibreters, sobretot, i per les comunitats que els interessa els llibres infantils i juvenils, i és de les que són més ben considerades a nivell de l'estat espanyol. Doncs ens ha fet una ressenya, jo no conec
no conec aquesta, no ho sabia, ens ha fet una ressenya del diccionari i ens ha, una tal Teresa Duran, no sé què, i molt bé, la ressenya és molt maca, són cortetes però està molt ben feta la ressenya. Bé, doncs això és una manera d'entrar del món més de la pedagogia, perquè clar, un costat és el món dels hospitals, l'altre és que perquè s'utilitzi, els mestres també l'han d'utilitzar i també l'han de conèixer i també ha de poder estar a les aules, etc. Doncs d'aquesta manera estem fent una mica de difusió, que costa moltíssim que ho coneguin, perquè a més, com que no ho hem fet amb una editorial d'aquestes supercomercials, perquè no està imprès a la Xina ni al Pakistan, amb tots els respectes per la Xina i el Pakistan, però surt molt més econòmic imprimir-ho a fora. Però què passa? Que si ho imprimeixes aquí, primer surt molt més car, però després les editorials són més petitones i per tant no ho trobes a la biblioteca, a les llibreries del Corte Inglés, ho has de demanar, llavors això també és un hàndicap. Però sí que s'han de fer més proves, perquè sempre que fem són positius les proves i sempre hi ha elements per millorar. Quan vam fer la primera prova vam veure que el que havíem de controlar molt era la terminologia. A mi m'espantava a vegades fer definicions molt llargues. Hi ha gent que deien que no eren terminològiques. Després, des del món de la lexicografia escolar, diuen que els nens necessiten definicions que són més enciclopèdiques, que tinguin més d'un punt, etc. I, per tant, això aplicat al camp de l'especialització, han de seguir els mateixos patrons. Per tant, ja anàvem bé. I, per tant, que siguin més llargues no importa, que és una de les coses, sinó que el que importa és com controlem la terminologia. Molt bé. A veure. Sí. Si coneixeu algun projecte, el que sigui, perquè a vegades algú s'entera de projectes xulos en el camp de la comunicació i del llenguatge en el món de la pediatria, que ens ho feu saber perquè estem ara intentant buscar coses i noms diferents perquè ens expliquin coses que ens puguin interessar i enriquir des de punts de vista diferents. A vegades un diu, ai, mira, he conegut aquest projecte. Tenim preguntes des de les cases, no? I tenim preguntes aquí a la sala. Tampoc, doncs mira tu, ja que sembla les 5, si us sembla, deixem anar a la pausa. Vale? Bueno. Moltes gràcies, Maria.